Doncs encantat. Aviam, des del primer moment vam fer com una mena de joint venture, una col·laboració molt estreta amb Becodo. Des de Becodo ens van facilitar tota la part d'intel·ligència artificial i la necessitat era que hi havia determinats punts del projecte, de predicció de lloguers, en els que quedava buit per la tecnologia que havien fet servir fins al moment. Llavors, des de Becodo vam decidir que només hi havia intel·ligència artificial per poder donar un nivell de resposta suficient i, per altra banda, tirar endavant aquest projecte ens permetia tenir una infraestructura a l'abast de d'altres projectes. Llavors, ara en aquests moments, si fes una descripció estrictament tecnològica i et digués està l'índex de lloguer, de preus de lloguer de Catalunya, està competint amb el de Berlín o està competint amb el de París, et diria que el nostre està competint amb un 92% d'encert, cosa que França ni Alemanya, t'asseguro, no poden dir. Doncs aquest i no un altre ha estat el motiu pel qual hem hagut de tirar endavant tot aquest projecte d'intel·ligència artificial. Gràcies, un honor i un honor compartit. Molt bé.